terra humida escric. Saps que estic boig per tu. Em passen els dies esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? Cervell i acabat, boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest lloc jo no puc arribar on estic, però dins la meua copa